Moltes gràcies, vicepresidenta. Senyor diputat, eh, els incidents que es van produir el passat dissabte en aquestes proves del procés d'estabilització són inadmissibles, no poden tornar a passar i, per tant, el govern hem pres i estem prenent les mesures, en primer lloc, per tal de determinar les responsabilitats sobre el que va passar, però, sobretot, per eh, oferir les solucions el més aviat possible perquè, certament, doncs, a les persones que van participar, que es van examinar d'aquestes proves, el que mereixen és que aquestes es puguin portar a terme de la forma prevista, de la forma adequada i que els permeti fer la l'avaluació corresponent. Per tant, estem treballant en resoldre aquestes incidències i esperem doncs que hi hagin solucions el més aviat possible. Lliçons de vostès sobre com ho ha fet anar, a partitocràcia xusquera i endogàmica. Vostès en poden donar moltíssimes lliçons de partitocràcia xusquera i endogàmica, quan el seu partit, el Partit Popular de Catalunya, va estar plenament implicat amb l'Operació Catalunya destinada a construir relats falsos sobre dirigents d'altres partits polítics. Per tant, vostès en poden donar moltíssimes lliçons. I també poden donar moltíssimes lliçons sobre la funció pública. El nivell d'interins en els treballadors i treballadores públiques ha arribat al 35%. I va haver d'haver-hi una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea per revertir les decisions que els governs del Partit Popular van prendre des del 2011 i que van suposar l'afogament la, de la capacitat de les administracions per fer noves convocatòries de personal.